En aquest punt acaba el bicicarril si es vol accedir en bicicleta a les vivendes Garrotxa, un carril abocat a la carretera o que de sobte s'uneix amb una vorera estreta. Una situació que canviarà, però, en els propers mesos. I és que la Junta de Govern local ha aprovat inicialment el projecte per a aquest nou tram de via per bicicletes que connectarà el sector de la Faja amb la zona d'habitatges Garrotxa paral·lela a la carretera de Riudaura. Es tractaria d'enllaçar, de fet, el carril bici que ja el tenim existent a les Planotes, als barris de les Planotes, i enllaçaríem des d'aquí el sector de la Faja fins a les vivendes Garrotxa, o de les vivendes Garrotxa fins al sector de la Faja. El projecte va ser escollit pels veïns en els pressupostos participatius del 2019, amb l'objectiu de millorar la connexió entre els barris, tot fomentant la utilització de la bicicleta. El projecte també inclou la implementació d'un seguit de mesures per tal de dotar la zona de major seguretat. Tractaria d'eixamplar, pavimentar, més o menys 1,80 m, 2 metres, perquè puguin passar dues bicicletes d'anada i tornada. Posarà el senyalètic adient per la seguretat tant dels peatonals com els ciclistes. Els treballs suposaran una inversió de poc més de 14.000 euros.